Les obres de la plaça de la Constitució i dels carrers adjacents avancen a bon ritme i tot i que encara no fa un any que van començar, ja es pot intuir quin serà el resultat final. L'estructura dels edificis per a espais cívics, comercials, d'aparcament i habitatges ja està enllestida. Així ho ha comprovat l'alcalde Carles Ruiz, acompanyat per altres representants de l'Ajuntament, entitats de la zona i comerciants que s'instal·laran al nou mercat municipal. Y la verdad es que me he quedado alucinada porque mmm, están haciendo un equipamiento fabuloso para que todos los vecinos del barrio lo puedan disfrutar. Eh, esto supone para el barrio eh, que tengamos un barrio abierto a la ciudad. Me ha gustado mucho en general. Ahora falta ver la, la viabilidad que tendrá el espacio cívico precioso. Las paradas lo veremos cuando estemos en funcionamiento. Yo tengo mucha ilusión y espero que todo vaya bien. L'obra està anant molt ràpida, s'estan utilitzant també uns sistemes nous de, de construcció que afavoreixen que, que amb el temps es vagi més ràpid, i jo crec que, la veritat, el resultat que està donant ens donarà un espai de molta centralitat per a Viladecans, serà un espai amb, amb moltes possibilitats, amb molta activitat, i per tant jo crec que serà un guany per tota la ciutat en breu es col·locaran els revestiments i el mobiliari urbà del que serà un nou espai per a tothom. Tota la part d'urbanització que veieu, que inclou com a urbanització també la de la plaça, Crec que abans de Setmana Santa l'idea és que estigui enllestit i aleshores la resta de, de, de l'ús pues, eh, acabar amb la part dels habitatges al voltant de setembre. La nova plaça de la Constitució només tindrà una alçada i està pensada perquè gent de totes les edats pugui gaudir-la. Amb l'obra també es dotarà la zona d'un aparcament municipal soterrat i nous equipaments comercials.